I el convidat de la setmana és Òscar Broc. Jo els talent shows espanyols opino que tenen un problema. Es diuen talent shows, però són programes que agafen gent que no té talent. Quan tu tens un programa que premia el talent i el 90% de la gent que hi va no té el més mínim talent, és que hi ha alguna cosa que no funciona. Borrando para siempre mi dolor. Jo en un talent show seria el gran follador. No, és broma, és broma. Jo sé perfectament que canto com una almeja. Sé que faig pena quan intento explicar acudits, llavors d'entrada sabria perfectament que jo un talent show faria el ridícul. Jo crec que aquest és el salt que ha de donar molta gent que va a talent shows. De dir, ostres, sóc una merda i millor que no em presenti un talent show. Quin punt? Sí, algun cop aniria a concursar amb Gran Hermano. És una cosa que m'he plantejat moltes vegades perquè és una forma de fer diners fàcil. Aparentment fent el dropo o exposant les teves misèries més absolutes, el qual és un mèrit. Yo no puedo hacer eso. Però després, al cap d'uns anys, quantes joguines trencades coneixem de grans hermanos antics? En coneixem masses. A la llarga, Gran Hermano és un problema. I per això jo no em presentaria. Que yo me voy a montar un numerito ni en televisión ni en ningún sitio. El personatge televisiu que més m'apassiona. Et diria que Toni Rovira, sense dubte. És un personatge que em fascina. Sígueme. No sé d'on surt, no sé per què té aquesta forma de presentar, no sé qui és la gent que està en el seu programa. No sé què fa, no sé què collons és aquell programa. Un momento. Define lo que es esto. Esto nunca he estado en un programa así y aquí debería de venir yo todos los días. Però m'encanta tot el que fa. Vaig anar un cop convidat al seu programa. És la droga més potent que he provat a la meva vida. I n'he provat moltes. Entrar al plató de Toni Rovira és un subidón inexplicable de surrealisme. Eso es lo que hacemos cada noche desde aquí. A quin programa m'ha més agradat treballar o col·laborar? Home, Cròniques Marcianes. Os calláis o se acaba la sección. Primer perquè segurament pagaven de conya. No. Jo crec que aquell programa hauries forrar-te en el temps més curt possible. I després perquè el manicomi en el qual es va convertir a l'última època crec que jo hauria encaixat perfectament allà. M'hauria sentit com a casa. ¿Ese tío quién es? Porque es un genio. Els youtubers, jo no segueixo cap youtuber perquè tinc 40 tacos i em sentiria com un imbècil. I sé el que és l'infern de tenir un fill que només vol veure Rubius. A mi no m'agraden, els trobo absolutament lamentables, patètics. Vale. Trobo que és una tendència que s'hauria d'erradicar ja. Pues mala suerte. Em sembla una eina fantàstica. Ara, jo soc un fòssil ja pel YouTube, a mi no m'interessa en absolut. Adiós. El bo que té la televisió és que quan una cosa és molt dolenta i és patètica i és lamentable, té gràcia, o sigui, t'agrada. La tele té la gran virtut de convertir en comèdia una cosa molt, molt dolenta. O sigui, la tele, quan tu parles d'una cosa que és molt merdosa, pots estar parlant d'una cosa que sigui molt bona. Doncs ja està tot dit.